Si em donen el costat del triangle i del hexàgon, en compte de donar-me la circumferència, i em demanen que dibuixi un triangle equilàter i un hexàgon. Primer farem el triangle. Com? Punxarem en B, obrirem el compàs fins a A, que passe per A, i fem un arc. El fem gran perquè després ens servirà. Punxem en A i fem un altre arc que passe per B. El mateix radi sempre. I obtenim un punt que anomenarem O. Si unim O i B, en realitat hem dibuixat tres angles de 60 graus que configuren un triangle equilàter. Ja tenim el triangle equilàter. Si ara punxem en O i amb el mateix radi, és dir, que passe per B l'arc i passe per A, obtenim una circumferència sobre la que podem traslladar la dimensió del costat. Este punt seria C i aquest punt que passaria per O seria B i així obtindríem un altre punt i si està bé ens hauria de coincidir ahí. Comprove que coincideix, aleshores està bé. I tenim A, B, C, D, E i F. Si unim els punts, obtenim l'hexàgon donat el costat. Si tenim l'hexàgon donat un dels seus costats.